començarem el nostre recorregut per la casa de Sainte-Colombe-sur-Loire i aquí podeu observar la meravellosa habitació africana amb la seva cortina de cebre i ara veureu el que és la varietat de quadros. Aquí anem pel passadís de les habitacions amb una gran varietat pictòrica i formal. Aquí teniu una suite, com veieu, estil anys 70, molt fashion, amb el llit amb la ràdio incorporada i aquí un lavabo que farà les meravelles. Aquí teniu el gravador i aquí teniu un lavabo amb totes les virgueries que vulgueu. I ara anirem cap a la zona de dia per aquest passadís estret. Aquí dalt hi ha les golfes amb l'habitació dels nens i aquí tenim la meravellosa cuina menjador amb una taula per 12 persones i aquí l'Ignasi, l'Olga i el Segis i el Tom fent el dinar. Aquí veieu que hi ha el Roc fent el dinar. Llavors anem aquí a la sala, una sala discreta. Tenim aquí una gran mostra d'art modern i aquí, a poc a poc, veieu la petitesa d'aquesta sala on el Pere s'està veient la tele mentre la Bruna fa en el Facebook, a l'ordinador. I aquí teniu la zona de joc on la família està aquí fent una partida de cartes amb aquesta làmpara futurista. I aquí teniu la zona de bar discoteca, amb una altra zona d'exposició de quadros diversos, i aquí teniu la zona més de joc, una zona de descans, també amb una làmpara tota original, aquests quadros de diferents estils, aquí 2 taules petites de backgammon i de billar infantil, i aquí la gran taula de billar per acabar el nostre recorregut per aquesta meravellosa casa que podeu vosaltres, si voleu, en qualsevol moment venir.